És com un petit cementiri perquè tot el que arriba aquí està dormint plàcidament. Des de l'icònic rètol de la Vinson fins a cartells de la Barcelona Olímpica. La col·lecció de Marc Martí és un museu de gairebé 1 milió de peces publicitàries, d'un temps que aquí no ha acabat de morir. Tampoc una passió pel cartellisme electoral que recull l'evolució de la política del país. No ha canviat. El cartell electoral és molt poc enginyós, quasi diria irrellevant des d'un punt de vista de comunicació i publicitari. S'afaiten, es dutxen, es pentinen i es posen la camisa blanca com jo vull, no? Però un cop la nit electoral ha passat, tot ha passat. Des de publicitat electoral del segle passat fins als cartells electorals més recents, els candidats a l'alcaldia de Barcelona han optat per cartells plens de referències de la Barcelona del passat. Hi ha una part que pot ser la manca d'idees o d'originalitat. A nivell gràfic és molt conservadora en el sentit d'estic fent bastant el mateix de sempre i no em traspasso la frontera d'arriscar-me. Pretenen impulsar o mirar el futur, però amb el retrovisor posat. Des d'un PSC i un PP que volen tornar a recuperar una Barcelona idealitzada, fins a Valents que s'ha inspirat en Reagan i Trump per tornar-la a fer gran. Trias apel·la a un mític eslògan barceloní, mentre que Maragall redita el cartell del 2019, aquest cop amb l'americana posada. Tot cartell electoral ha de conjugar un nosaltres. Una és que el candidat no estigui sol, que hi hagi gent al seu voltant. Més referències, picada d'ullet d'Anna Grau, que s'intueix despullada, a la carta de presentació d'Albert Rivera del 2006. Entro a tocar-te emocionalment perquè a acabar-te convencent i per les emocions tots són més fàcils de seduir. La falta d'enginy a la capital ha obert camí a la picardia en altres municipis. Si el candidat es diu Xavi Pla, a Sant Andreu de la Barca tenen un pla. A Sabadell, uns quants votaran una altra mena d'alcalde. I a Tortosa, més que bastos, pinten calvos, mentre que amb la Remei a Sant Cugat del Vallès sembla que han trobat el remei. Hi ha una delicada línia divisòria entre ser memorable, és a dir, existir i que la gent et recordi i que ho faci en clau de ridícul o de vergonya aliena, no? Hi ha alguns que són veritablement inoblidables, però de Museu dels Horrors. Oriol Company, TV3, Barcelona.